El projecte va començar l'any 2018 com a resultat de la col·laboració entre l'Ajuntament de Manresa, la Fundació Empans i el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Pla de Bages. L'objectiu principal era recuperar varietats tradicionals de vinya del territori i convertir els terrenys de la Torre Lluvià en un camp experimental. Aquest espai permetria investigar noves tècniques de cultiu i vinificació, amb la voluntat d'oferir als cellers locals la possibilitat d'elaborar vins amb varietats pròpies i singulars. L'Ajuntament de Manresa va cedir els terrenys a la Fundació Empans, que treballa per generar oportunitats per a les persones amb discapacitat intel·lectual i en situació de vulnerabilitat, encarregant-li així el cultiu i vinificació i a l'ADO Pla de Bages, que s'ocupa de coordinar el projecte i proporcionar-ne l'assessorament tècnic amb el suport de l'INCAVI. L'ADO Pla de Bages ha identificat més de 25 varietats autòctones, algunes de les quals es van trobar en vinyes antigues o en terrenys que fa dècades es dedicaven a la vinya. Entre les varietats que es volen recuperar hi ha el torbat, la pansera, la malvasia manresana i el negrelló, algunes d'elles amb molts pocs ceps supervivents, fet que n'alenteix la recuperació.